nosaltres m'agrada molt el jonquillo. Ah, sí? Un peix de temporada. Boníssim, molt bo. Jonquillo, la llamba, tot això m'agrada molt. No són de sipi, jo m'agrada més el calamar. I el dia que tens una llet un poc més desahogada, compres el jonquillo i dius, joliners, val la pena, però tots dos són fantàstics. Jo, com que tot el peix m'agrada, m'és igual. Hola, benvinguts a Net Cindis, com esteu? Avui xerrarem de jonquillo. De fet, farem raoles en directe a la cuina de Cindis. No només. El Mateu ara ja mos ha explicat un poc els peixos que tenim en aquest mes. Encara n'hem de conèixer més, que serà d'aquí una estoneta. Però primer, volen saber quins són els preferits de la gent que va a plaça a comprar en aquesta temporada. També com els cuinau, quin comprau, en què vos fixau. En Rocío Carretera, conta'ns. Ha començat el mes de febrer i en aquesta època teniu clar quins són els peixos de temporada que poden trobar en el mercat? Vicky, Toni, bon dia, com esteu? Bon dia. Men, què tal està la cosa que volen que esteu mirant els peixets? Pues a nosaltres m'agrada molt el jonquillo. Ah, sí? Un peix de temporada? Boníssim, molt bo, sí, sí. Com el cuinau? Pues jo ho faig amb unes tortites, amb un poquet de julivert, sofritet i all i un ou. I després faig com unes raboles, que deim. En roles, el típic d'aquí, de pas, pot d'un ou, un pot de farina, julivert, un pot d'all, un pot de grell, faig les roletes i els fregeixo. Pues mira, sempre faig roles. Faig un pot d'ou, poso ou, un poquet de farina i faig una curada dins la pell i de fregir i ja està. Margalida, bon dia, com anem? Anem molt bé. Veiem en el mercat que hi ha peixos de tot tipus, però en aquest mes de febrer, si qualque peix de temporada no pot faltar, que vostre quin és? Per jo sempre la sipi. La sipi. És que m'agrada més. Mos encanta. La planxa m'encanta. Com la cuinau, la sipi? Torradeta, sempre, amb un poquet d'all, un poquet d'oli damunt i això és el que sol fer, sí. La faig torrada, la faig bocins amb un pot de vi blanc senseta i ja està. Mel, eh? Sí. Pep, bon dia, com anem? Hola, bon dia, va bé. Aquí fem feineta, no va? Sí, bon dia. Sí, aquí fem feineta despatxant peix, si podem. Veiem que teniu de tot tipus, però quins són els peixos de temporada d'aquest mes de febrer? Pues ara tenim el cabotí, tenim el jonquillo i tenim sipis. Teniu varietat de diferents peixos. Aquells que mos acabes d'esmentar són els que més surten? Sí, ara sí, és temporada d'hivern i són els que més surten. Com estan els preus? Pues els preus ara estan bé, han baixat, hi ha bon temps, hi ha captures i la veritat que de Nadal ara han baixat bastant. Hem pogut veure que hi ha sipi fresca de Mallorca per 15,99. Què trobeu? Està bé. El preu és assequible, eh? Sí, sí, sí. Bueno, aquest ja sabem que sempre és més caret, perquè és Normal. És bo. Però bé, se pot dur, perquè també és una cosa que vull dir, jo m'enduc un quart o això i pots fer un parell. Heu comprat un pot de tot? Sí. No és bo? El de tot, gamba, aquí tens el jonquillo. Jonquillo, eh? I Aquest queda peixet mal. no pot faltar. No. De Mallorca, aquesta temporada és mel. Jo no sé si, igual que teniu ben clar aquests productes quins són de temporada, Sí. i els heu vist a bon preu, a l'hora de cuinar-los sou igual de bo. Boníssim són, igual de bo. Veiem que els cabotí i els jonquillo són peixos molt similars. Per quin motiu hi ha aquesta diferència de preu tan grossa entre ells? Home, primer de tot, el cabotí n'hi ha un poc més, no és tan guapo a la vista i quan hi ha un poc de jonquillo sempre baixa de preu. Però perquè la gent s'estima més pagar un poc més i endur-se en jonquillo. Me doneu una idea per cuinar el cabotí? Per cuinar el cabotí, la idea és fer revoles. També. Sí, nosaltres li fem així sempre. De tota la vida ho hem fet sempre així. Els jonquillos, el cabotí, en soleu menjar? El jonquillo sí, vull encara. I com el feis? Pues mira, amb un paquet d'ou i després li poso un picadillo de julivert i all. I faig unes revoletes. Mel, no? Són molt bones. Com veus, en aquest mes de febrer, peixos de temporada en poden trobar de diferents tipus. Hi ha una gran varietat, però els clients ho tenen ben clar. Un que no pot faltar a casa és el jonquillo. Sí, la nostra cuiner de capçalera. Juan Fernández, com estàs? Bona, Jaume, com va? Jo m'ho pensava que eres campió del món de les roles de jonquillo. Bueno. El Juanan m'ha donat avui un parell de trucs i dic,
som el subcampió del món. El Bueno, campió del món del món. No, que va. Mem, abans de començar amb les roles, veig que aquí mos has duit. Sí, te dic moltes coses, jo no m'agrada venir amb mans buides. Què és això exactament? Bueno, doncs avui de matí hem participat a Oreca, a la Fira de Restauració, en la Conselleria d'Educació, els diferents instituts de Mallorca durant aquests dies hi hem participat, i nosaltres avui hem participat, hem fet aquesta hamburgueseta de porc negre desfet, amb una ensalada de col, i el pa és una massa dolça de bolleria, és a dir, que conté aquest contrast. I després t'he dit un petit regal. Aquest llibre, de fet, després en parlarem, però fes-nos un abans. Bueno, és un llibre que... De rossos. Un llibre de rossos, 30 cuiners i cuiners de Mallorca han fet aquest llibre d'arròs amb arròs de bombeta, i és una miqueta la reivindicació del producte local, del producte nostre, i t'he duit un petit regal. N'hi ha un d'aquests per tu, i després n'hi haurà un quasi per tothom, que m'han donat un parell. Bona cosa, perquè de fet després en parlarem d'aquest llibre, però és que els arrossos nosaltres són molt... Però bé, xerràvem de jonquillo, roles de jonquillo, ingredients que tu fas servir per aquestes roles, perquè n'hi havia un que jo no feia servir, com era per carret i més, com és la farina o, si no... La galleta picada, pa reat. Galleta picada o pa reat. Sí, vull dir, aquí tenim galleta picada o pa reat, jo m'estim més posar pa reat, però gent que hi posa farina, més que res perquè a vegades la farina te queda el gustet de la farina, una miqueta d'ou, això és imprescindible per lligar-la, una picada d'all verd, una miqueta de llimona, unes gotes de llimona. Tant per abans com per després. Sí, tant abans com per després. I després tenim aquí el jonquillo. El passes tu per aigua? El passo una miqueta per aigua, supos que per inèrcia, per netejar-ho una miqueta, no ha de quedar en remull, aigua corrent, aigua freda, passant. Una pessigada de sal. Una miqueta de sal, que és molt senzillat. I això què és, per acompanyar? Per acompanyar, com que fem una fritura i sempre és una miqueta més pesadeta, la completem el plat amb una amanida de peres. Així que tindrem aquestes dues combinacions de productes de temporada, com són les peres o el jonquillo, i és plat perfecte per aquesta vetllada que t'arròs. Endavant, perquè aquesta recepta, hem de dir, ara abans de començar, aquí quant hi ha, aproximadament? Aquí tenim uns 200 grams, 250 grams de jonquillo. Hem de dir que és una recepta que en Juan mos ha dit que va un poc avui, i efectivament... Exactament, sí. És una recepta que va una miqueta a gust de cadascun, jo li poso un poquet de llimona, i després també li posarem llimona per a fora, a l'hora de servir. Mel. També. Hi posam una picadeta. La picada també un poc ull. Sí. All jovert podríem dir 50-50, parts iguals, una miqueta de picadeta. Evidentment aquí entra una miqueta el gust de cadascú. D'acord. Perquè reti una miqueta més, i per donar una miqueta més de consistència, hi poso una miqueta de galleta picada, pa reat, que en aquest pa tu el podies aromatitzar de qualque manera, podies donar una miqueta de prevavort, podies donar un toquet de curri, així ja podies donar-li un altre gustet. Romaní? Sí, unes herbes picadetes, vull dir que aquí li podies donar, i també li posam això, mitja curadeta, una curadeta. I després hi posarem els ous. Què podem fer? Podem posar només els vermells, o podem posar els ous sencers, depèn una miqueta... Jo només li posava els vermells, passa res. No, simplement la recepta quedarà una miqueta més rica, diguem de qualque manera, també una miqueta més cara, perquè és blanc el rebutges, però bueno, el podies utilitzar per fer una altra... Només n'hi has posat un? Sí, n'hi poso un i crec que li posaré l'altre. D'acord. Posem 2 vermells d'ou, per tant, 300 grams de jonquillo, 2 ous, una cuarada sopera de picada de iogurt, una cuarada sopera de pa reat o de galleta picada, i la sal que anirà I la sal li posarem, sí, a lo darrer, sí. El que convendria fer una miqueta és deixar que això a vegades se mos oblida una miqueta. Li hem posat sal i el jovert i la llimona, que és un condiment. És a dir, hem de deixar atents en el peix que agafi aquest sabor. És a dir, ara podríem agafar les roles i directament passar-les a fer. Però si les deixem una estoneta, 10, 15, 20 minutets, perquè agafi el gustet d'això. Vaig a mirar si soli... Mira com està. Jo ja crec que... Què trobes? Li donem un poc més de marxa. Un poc més de marxa. Em faig la prova amb un trosset d'all. Sí. Si feis això, vos assegureu que no vos quedi oliós, perquè sol sempre ha d'estar calent, no? Sí, ha d'estar ben calent. I ara el que farem serà preparar, mentre el sol s'acaba d'encalentir, preparar la nostra amanida. En aquest cas,
tinc una pera, la pera. Que també es tens ara. Exactament, sí. Sempre coses del temps. Si podeu, sempre que podeu, mengeu de temporada, perquè és molt més bo i no ve de Santa Punta del Món. Tenim una cosa en la pera que tal vegada és una fruita molt poc habitual dins la cuina salada. Tenim més tendència a tirar per poma, no? Fem porcella rostida amb poma, fem ensalades amb poma, però la pera també és molt vàlida, ens dona un toc fresquet a la nostra elaboració i com que fem una elaboració senzilleta, doncs no ens complicam. Una miqueta de pera, que tenim aquí preparat. Què més hi posarem? Hi posarem un parell de bocineta de tomàtica, que m'ho serviran per decorar. Jo continuo vigilant l'oli, i t'ho posant un altre trosset petit d'all. Exactament. Com ho vols? Això ja està a punt, Sí, d'acord. Perquè ni massa, ni que surti fum a les totes, ni que estigui fred. I després, a la amanideta, li posarem una miqueta fineta de ceba. Ceba m'agrada, que està tan de moda ara, que sembla que no hi ha cap altra ceba. Exactament. I tenim aquí preparar la nostra amanida. Ja el que farem serà preparar per fregir. Agafem un paperet per escórrer les raoles. Sí, per l'excés d'oli. Això serà per trempar després. I van parlant de quina mida. La mida d'una cuera sopera, més o manco. La cuera sopera ens serveix per moltes coses. Exactament. Agafem una curadeta i les col·locam just aixines. Com que veig que va bé, doncs ja anirem fent roles. Anem fent tira, tampoc hem de carregar molt, no? No, anem fent. I per saber si està fet o no, jo mirava els costats. Exactament, sí. Quan comenci a torrar una miqueta pels costats, ja li podem fer la volta. Penseu que és un peix molt delicadet, tampoc em porta molt cuinar-lo en excés, així que, veus? Que fan jo i fent la volteta, el just, que agafin una miqueta de color i ja les tindrem fetes. Si poseu sou sencer, el blanc vos donarà aquest coloret més blanquet, més de fruita, i si poseu només el vermell, te queda com a més moreneta, com si fos més en l'estiu, el de sigui un peix d'hivern. Exactament. Mira, doncs ja tenim aquí les nostres roles, mirant com estan. Hem de pensar que com que li hem posat el blanc d'ou, la massa té tendència a esponjar una miqueta més. Augmenta una miqueta de volum. I ara possiblement anem preparant. I ara el que faré jo serà preparar la nostra amanida que tenim aquí. La posem aquí. Recordeu, pera, ceba i tomatia. Exactament. Li posem un brins de Neldo, que també queda bé. Tot el que són les aromàtiques donen un joc meravellós. I li posem una miqueta d'oli, que abans no m'ha sortit, així que li haurem estat d'aquí dins. Un consell que vos dono, que aquí, si vos fixat, mos falta la part verda, diguem, de la amanida, que són aquests brots germinats. No li poso ara perquè en l'oli mos quedaran massa humits. El posem en el final i aquí el que mos ve és això, les trempam una miqueta, com que l'elaboració de llimona també li posam unes gotetes de llimona. Oh, que bon, per favor. I ho mesclam. I aquí tenim una altra vegada el mateix. És a dir, ara tenim aquesta mescla preparada i també convendria deixar-la, si tenim temps, un parell de minutets donant temps a que ses... I després hi posaríem el brots. I posem això en el final, perquè si li posa ara en sumitat de sol i tot, mos quedarà flonjo. És a dir, que els vegetals verds en el darrer moment, perquè mos agafi aquesta miqueta de textura. I ara anem fent. Mira. Fins que mos doni. Mira. Ja queden les roles, a més com que li hem posat el blanc d'ou. Veig aquest coloret que vos dèiem que ja comença a ser com a més torradet. Exactament, sí. Això seria el punt que mos diu, comença a dir que ja comencen a estar, no? Ja comencen a fer oloreta a sall, a llimona. Quina meravella. Quina meravella. Mira, les tenim així, preparadetes.
I bo de fer, ja ho heu vist. I bo de fer. És una elaboració, ja t'ho dic, com han dit abans en el programa, aquest peix el podem utilitzar, per exemple, per fer una truita amb ou normal i corrent, una truita en la forma, o emplear-la com un farcit. Per exemple, com han dit, un carpó són farcits, però bueno, la forma més clàssica de fer-los són les roles de jonquillo. Ara, abans, mos han dit que avui, per exemple, va a 56 euros el quilo, per tant, aquest 300 grams mos sortiria d'haver aproximadament 300 grams, no arribaria a 20 euros. Però hem de pensar que també és una elaboració que res, vull dir, la gent tampoc se menja una platada d'aquestes, i que aquí podríem fer... Jo sí, jo m'ho menjo una platada. Aquí, amb aquest 300 grams, que al final, entre el que l'hem posat i tot, tenim més o menys uns mig quilo, doncs podríem fer això. 4 o 5 plats que estiguen bé en la guarnició, i ja tindríem la nostra elaboració. I simplement anem fent les roles. I la mida ja ho veus. La mida sí, una curadeta. Una curadeta sopera. I doncs el que anem fent, continuem atents de les roles, i entretant no deixem de xerrar de peix. Ara tornem a les roles, però continuem xerrant de peix. Avui anem de peix, que vol dir, anem de peix. I d'aquest cafè que la tenia la mar de bé després de menjar aquestes roles de jonquillo que ja hem tret de la pella de sol i ja les hem aixugades, i crec, Juanan, que només mos queda posar aquests brotets. Sí, acabarem l'ensalada i posarem els brotets. Sí, posarem els brotets, en guardarem un parell per posar damunt per guanyar una miqueta de volum, i ara ho mesclam, que agafi també el gustet de la amanida de poma, amb la ceba i les herbes aromàtiques. I ara el que farem serà emplatar. Per acompanyar un poc, perquè no menjar només roles. Exactament, sí. Que bé, és que si volia menjar l'ensalada jo ja me'n menjaré les roles, no hi ha problema. Però bé, crec que no discutirà amb Alberto Fraile, que ara ja és per aquí. I posarem... El saludam. Alberto, benvingut, un dia més, com estàs? A punt de berenar? Ostres, això feia una oloreta fantàstica, de veritat. Roles de jonquillo, això és capri du dia. Sí, això és menjar de bisbe, també. Menjar de bisbe, sí. O de cardenal, bocato di cardinale. Aquí venen les expressions. Sí. Ja ho sabien, ja. I jo crec que amb això ja tenim el nostre... Apia diminuta. Ho he mirat, l'espècie del jonquillo científic, Apia diminuta. Alerta, el jonquillo no confondre-lo, ja ho ha dit abans el Mateu, el cabotí té un osset i fa crec, no és que sigui jonquillo amb arena, i es talla es preu. El jonquillo, ja ho dèiem, avui anava a 56 euros i el cabotí normalment va a la meitat. I tampoc s'ha de confondre amb el chanquete, que és una altra cosa completament diferent. Això és una espècie adulta, no és un pez canyín. Això també és important. Això és important. Molt gent que ho demana, si és un peix petit, no. La mesura que té és aquesta. I és un peix adult, es diu diminuta perquè és... A més, avui me diuen que fa anys, avui va morir en chanquete, ara que en xerràvem. Ah, mira. Això és un dia molt trist, Efectivament. La primera vegada que se va morir a Verano Azul, Sí, perquè ho van repetir tantes vegades que allò em semblava un papa. Va morir al febrer? Supos que la sèrie se va emetre en aquell moment, no sé. Això me diuen l'oracle. Oye, pues un poquet de jonquillo per fer un homenatge en Chanquete. Està perfecte. Això se pot menjar en la mà, no? Exactament, però bueno, tenim preparat, si vols, unes servilletetes per no embrutar-se. Però... Bueno, jo faré els honors, però això ho hem de compartir. Sí, com sempre. Fantàstic. Això té una textura de bunyol perfecta. Exactament. A més, el Juanan, que ha posat un poquet de pa reat i el blanc de sou, a partir d'ara ho faré, com tu dius. I sai, un poquet de... Sí, sai, combina molt bé en tots els peixos. I una cosa que he dit diverses vegades, si us fixeu, no m'he empleat prebabó. És a dir, en els peixos no poseu prebabó. Tenim moltes altres combinacions, perquè sobretot en els peixos, no en el cas de jonquillo, però en els peixos cartilaginosos, com pugui ser la ratjada, pugui ser el gatí,
l'excés de prova bo reacciona i crea un àcid semblant a l'amoníac. I la gent pot pensar que el peix era dolent i és que t'has passat de prova. Que curiós. Con la qual, si heu de cuinar, jo en el peix, en cap tipus de peix, hi pos prova bo. Si no, pues, teniu mostassa, teniu curri, teniu cúrcuma, teniu gingebre, picadillo d'all verd, llimona, vinagre, vi blanc, tot el que vulgueu. I es prova bo i la sal, que siga per la carn. Molt bé. Molt curiós. I així també sortint de sempre sal i prova. No, i que espeix, ja tens gustat de sal. Exactament, sí. Què serà la jonquillo? Bueno, això un 10. Això, mos hem d'asseure tu i jo un portet amb un vi blanc i amb unes raoles de jonquillo. Seria ideal. Sí. Quina meravella. I el llaüt sortint. Tupu, 4 cavalls, em porta més. Seria perfecte. Tira. Jo en Jaume hauria de fer aquesta excursió. Exactament, no? Sí. No em porta anar molt per fora. Igual. No vols veure terra. Podem anar. Tampoc és que no. Juan, com sempre, moltíssimes gràcies. I de fet, Alberto, te veig a tu d'aquí una estona, tampoc esclates per tu. I com que en Juan m'ho ha parlat abans d'aquell llibre d'unes illes d'arrossos, hi ha 30 cuiners en receptes d'arròs brut, arròs de peix, una caterva de receptes que s'ha presentat avui a Oreca. Avui a Oreca, també la setmana que ve. Alberto, també d'aquí una estona. Gràcies. I nosaltres anem a veure precisament la presentació d'unes illes d'arrossos.